Parlem de la dona del poble rural. Estupenda, estupenda i forta. Hola, bon dia, xiquetes. Il·luminada Molina Camps. Soc de Muro, sabeu, però estic molt a gust en l'Alcria. Soc Montserrat Brotós Ferrandis, soc del poble de Gòrgola. Aquest poble estic molt orgullosa d'ell, sempre que parle amb la gent, perquè tenim de tot. Em diuen Txelo i jo fa 41 anys, 42, que estic a Cimbeniarres, el que són nascudes, sí. Me'n vaig anar al coll i als 23 anys vaig tornar, em vaig casar i vaig tornar. Antes la dona es llevava un luto i se'n posava un altre. No es llevava mai el luto perquè sempre estava, que quan no era un cosí, era un germà o era un pare, i la pobra dona no eixia de casa. Ma mare, me'n recordo jo, que ni siquiera de vesprà eixien en l'home. S'ajuntaven unes quantes, jugaven a les cartes, i els homes estaven en el bar. Ma abuela anava en faldó negre i de casa no eixia. M'ensenyava a cosir i a arreglar. Les abueles de mi dia no feu això. Les abueles d'un dia se'n van de viatge a l'inserso i si no sense l'inserso. Sense l'inserso. Jo recordo ma abuela no d'eixir de casa poc, i a les festes, poquet. Les que passaven per davant de sa casa ja està. I poco más. Pues així, quan ve festes, l'últim dia sempre fem una broma o altra per passar-ho bé. I fem, vestim-se aixina. Pues ala, vam vestit de futbolistes, soles les dones. Vam començar a fer futbol en companyia d'homes, els homes de nosaltres. I com ens va agradar, vam dir, anem a fer futbol però sols per nosaltres. I aquest dia fèiem un bàsquet de futbol però sols per femení. Antes, les festes, la dona només tenia el primer dia. Així, les festes. Després ja tot era dels homes. Totes les dones no participaven, així com ara festers, són homes i dones. Entonces no, sols eren els homes. Antes només eixia, si tu la festa era d'home, no podia eixir la dona. O sigui, si tu en casa, per lo que fora el teu home no volia eixir, tu no podies eixir perquè no eres. Això de sopar o dinar en un bar, això, bueno, el diem malfainera, li diem, això perquè és una malfainera, això perquè... Tot això s'ha avançat molt i jo veig que és un dret també. Jo me'n recordo que quan era xicona i anava amb minifalda i estava en casa ma abuela i sempre anava estirant la falda. I ma abuela em feia, no cal que estires, que on no n'hi ha no es pot treure. Jo me'n recordo que joveneta em van fer un vestidet i duia a la manegueta un volantet, però així baix no duia res. Bueno... Mira com va, alça el braç i li se veu tot. I dia, com pot ser? Aixina, vaig eixir al carrer. I quan es van posar pantalons, vosaltres no ho sabeu això, em venien uns del coll en pantalons, mira-les. Bueno, entonces en els bars, que els homes, pues, al cafè licor li arreaven molt, quan passaven per allí hi havia que sentir-los. I dissabte i diumenge, pues, eixies a la discoteca o les amigues i poco más. Que tampoc no, perquè a les 10 de la nit ja tenies que estar en casa. Sí que és veritat que antes era més a rajatabla. En el meu temps, jo li dic a ma mare, me'n vaig a viure en parella i em mata. Tens que acostumbrar-te al temps. Igual que es van acostumbrar els nostres al nostre, s'han d'acostumbrar nosaltres al d'ells. I ja està. Jo vaig passar, diguem, la postguerra i tot això, i després la vida ha evolucionat tant que ara ni m'ho crec, als 84 anys. La dona ara estem molt diferent d'antes. Inexplicable, que es diu. També ha canviat molt. De quan jo vivia, de quan jo era jove, molt. Sobretot això de la llibertat, d'eixir, tornar quan vols. El canvi t'ha sabut gran, sobretot en els poblets. Jo per almenys sí que noto un canvi estupendo, un canvi estupendo. I crec que en els poblets les dones, tot el que hem avançat, s'ho han guanyat a braços.
Jo la meva vida en el poble ha sigut de xicoteta als 12 anys, ha anat a escola i després, quan fem als 12 anys ja començàvem a anar al camp, a plegar olives, a fer almeles, a arrencar cigrons, tot el que es presentava en el camp. Quan érem fadriners, jo treballava 5 papeleres. I després, els diumenges, dissabte i diumenge, i que anaves per la nit a ballar allà a Benimarfull, els poblets, a l'endemà jo llevava un cabàs de roba. L'únic avantatge que teníem, doncs mira, com estem en el llevador, que se'n venien les dones al llevador a llevar, no es cobara, i se'n venien així, i xerraven, i parlaven d'esta, parlaven de l'altra. I si no llevava aquest diumenge, me n'anava a plegar olives, per portar alguna cosa a casa, que ens donaven 10 cèntims, que encara el tinc en el bolsillo. I altres dels que treballaven en una fàbrica, quan es casaven, normalment se'n deixaven, tot temps. La majoria. Jo també treballava en una fàbrica, quan em vaig casar m'ho vaig deixar. Jo vaig pelear molt perquè tingueren educació i tingueren una carrera. No foren una esclava, conforme ha sigut jo, encara que damunt d'esclava ha sigut privilegiat. Jo no tenia, tenia que haver, però no tenia gana. Entonces jo volia fer feina. I als 14 anys em van dir que m'empleaven i me'n vaig anar. Jo dic que si haguera sigut lista en les carreres que donen ara, m'haguera dedicat a una altra cosa, arquitecto. Que el que més m'agrada és dirigir una obra. I després casar, el càrrec ja de l'home, de les xiquetes que van vindre, que en tinc 2, i si a la sogra li faltava alguna cosa, doncs anaves i ja tenies. Les mares anaven al camp i després havien de fer lo de casa. En casa sempre la mare cuidava a l'altra mare i les netes s'han criat així. Antes no se podia anar de casa, tenien que viure amb els pares. Sempre ajudàvem, el més jove que s'havíem casat, anàvem a casa a ajudar als cunyats o a la mare o a qui siga. Si tenies xiquets, tenies que cuidar. Si tenies persones majors, les tenies que cuidar. Antes els homes no feien res. El meu home s'assenta i jo tinc que parar taula, això està clar. En el meu fill sí que noto que ja n'hi ha una diferència. Trobo que més que res educació l'educació que donem als fills. És educació. Igual l'escura al meu fill que a la meva filla, que neteja un cristal al meu fill, que neteja la meva filla. Però la culpa la tenim nosaltres de primera. Que antes de fer-ho ja ho has fet tu. Sí. Però està canviant i ja ho veig molt bé que canvia. Ja el dic que antes també hi havia homes que ajudaven a les dones. I encara damunt, a lo millor estàs criticaven. Ara, encara, la gent de Montreal encara el diuen. Escolta, és que tu tens molta sort que el teu home t'ajuda, dius perdó. Crec que els homes s'han perdut moltes coses bones de la vida familiar per estar sentats al sofà o deixar que això ho toqui tu o allò ho toqui a mi. Però ja no en la feina de casa, en el tratar en els fills o en coses que respecta als fills, que això és cosa de ta mare. Jo crec que s'han perdut moltíssimes coses que les tenien que haver disfrutat. Antes, tu no veies un pare en l'escola ni per casualitat. I ara veus els pares que es visten, es arreglen, es porten al col·le. I antes no. I això és una cosa que està molt bé, que al fi i al cap, si els dos són faena, doncs els dos tenen que apetxugar, això està clar. En el paper de les dones en el poble, ara ja està com està lo de les ames de casa, ja anem, fem bolillos. Estem involucrats en tot el que es fa allà al poble. En totes les associacions que puguen hi haver al poble estan clavant les dones. Vull dir que la gent ja pareix que antes que acabarem muntant les ames de casa no haver anar ninguna dona, perquè les dones estaven en casa, eixien al portal de casa. És una altra cosa de les que jo enyore, l'eixir al portal de casa. I eixim a esmorzar, que antes una dona entrara al bar a esmorzar. Ara ja són més dones que homes. Quan jo ja vaig ser més fadrina, fins inclús casar, ens assentàvem al costat, ens fèiem una cerveseta o el que siga. Doncs damunt encara érem, les persones més majors criticades.
perquè anàvem al bar. Ara tu vas al bar tots els dies de matí i tots els bars estan ple de dones. Perquè en un poble xicotet tots ens coneixem. Entonces, clar, si tu teneixes de lo normal, eres molt moderna. Així que està el pensament, perquè encara queden persones majors. Les persones més joves ja no ho pensen igual. Això que diuen que hem avançat tant les dones, pues, sí que hem avançat molt, però... Com pot ser que en tan poc temps hagin tirat els passos darrere? Perquè fa uns anys tot el que està passant era incomptable. Però fa, puc dir-te jo, no sé, 15 anys, no? O que no és un temps llarg, però en poc de temps has dit com pot ser que este chiquillo vulgui controlar esta chiquilla d'esta manera. Mentre que n'hi hagi un pare que diga jo estic tranquil perquè tinc un fill, perquè si tinguera una filla... Nena, queda per fer. L'important en això de la dona és que les dones es donen compte de lo que era i de lo que és i de lo que deu de ser. Vagin lluitant i que vagin reclamant i fent coses per elles estar molt més millor de lo que estan. Que tenen força. Si segueixen treballant conforme han treballat, jo crec que podem aconseguir molt més de lo que està pensant. La gent jove d'avui en dia té força. No és com vosaltres, que s'acobardàvem una miqueta més, però elles sí, elles poden eixir endavant.